Jaume Camprubí, gourmet. A la casa pairal dels avis hi havia unes olles de fang. I el rostit era un plat molt corrent, de pollastre, de conill. I com deia la mare, l'àvia posava panses i pinyons a tot arreu. I el forner del poble em va donar la recepta per a fer aquesta cassoleta. I ajuntant-ho tot, ens ha sortit aquesta olleta. I penseu que, com el Moianès, no hi ha res. Soc en Jaume Camprubí, des de Moià. I avui farem olleta de pollastre rostit del Moianès. Comencem reunint tots els ingredients. I el pollastre n'és l'estrella. Anem a fer la pasta de pa. Tamisem la farina de força amb un colador. I fem un sot al mig, com si fos un volcà, on hi aboquem l'oli. A part, dissolem el llevat en l'aigua tèbia. A la farina també hi aboquem la cervesa. I el llevat ja dissol en l'aigua tèbia. I posem el sucre. La sal. I l'ou batut. Amb la mà esquerra subjectem el bol. I amb la dreta barregem. No cal embrutar-se les dues mans, oi? Almenys de moment. I un cop s'ha desenguixat del bol, enfarinem el taulell i pastem amb les dues mans. Estem fent un tipus de pa, així que hem de pastar una bona estona. Fem una bola. Oliem el bol i també la pasta. I la posem dins. I la deixem reposar 30 minuts tapada. Anem a fer el farcit. Posem un raig d'oli a la cassola. Pebrem el pollastre per les dues bandes. I el salem. Quan l'oli és prou calent, el posem a la cassola. I de tant en tant l'anem tombant. Com els talls de pollastre són molt grossos, no els retirem de la cassola i els hi posem la ceba en juliana. I remenem.
i ho rostim tot plegat. De tant en tant, comprovem que no s'enganxin i remenem. I anem tombant el pollastre. També hi posem l'all picat. I barregem. Hi posem el pebrot verd italià a daus i una fulla de llorer. I un farcellet de farigola i de romaní. I ho tapem per a que el pollastre es faci bé. Destapem i hi posem el tomàquet. I el pebre vermell. I ho remenem. Penseu que en aquest vídeo faig la meitat de la recepta i serà per a 2 persones o 2 olletes en comptes de per a 4. Hi posem mig got de vi ranci o de brandi, un grapat de julivert picat i ho continuem barrejant. I deixem que es vagi fent a foc suau, tapat. Han passat els primers 30 minuts de repòs de la pasta i la tornem a pastar per segona vegada. I fem una bola. Si noteu que està molt seca, unteu-vos les mans amb una mica d'oli o d'aigua. Oliem de nou el bol. Posem la bola dins i deixem reposar 30 minuts més. Anem tombant els talls de pollastre. Aquí m'he oblidat, però us ho recomano, de posar un grapat de panses i de pinyons. El pollastre ja està cuit. I el retirem. Retirem el llorer, la farigola i el romaní i colem el sofregit. El pollastre està tebi i ja el podem esmicolar. Només volem el pollastre i deixem els ossos i els cartílags. Aboquem el sofregit al pollastre i ho barregem. I ja tenim el farcit preparat. La pasta ha canviat tota la seva textura. La tornem a pastar i la dividim en 2 parts, per a 2 olletes. Ja veieu que aquesta pasta és un tipus de pasta de pa. I amb el corró l'anem estirant. Oliem el motlle, que en aquest cas ha estat una copa de gelat que teníem a la cuina. I a sobre hi posem la pasta estirada. I l'adaptem al motlle.
i l'apretem per deixar-la el gruix que volem. Ara la farcirem del pollastre esmicolat, barrejat amb el sofregit colat. Com és pasta de pa, tendeix a arronsar-se i l'anem estirant amb els dits. I la pleguem tapant la copa. I apretem les vores. Retirem els sobrants i anem pessigant les vores, que quedi ben tancat. I amb un cop sec, desmotllem. Aquí tenim les dues olletes d'avui. I ara anem a fer la tapa. Podeu fer unes salsitxes primes i fer un cercle. O amb dos cercles, un més gran i un de més petit, marcant la pasta, fem dues rotllanes i ja els tenim. I coronem l'olleta. I ho rematem amb la boleta. I marquem el cercle. I pintem les olletes amb rovell d'ou. I les enfornem a 180 graus durant 30 minuts, amb el foc de dalt i de baix. Han passat els 30 minuts i ja el retirem. I guaiteu, quina parella de monades! Ai no, d'olletes. Aquí tenim l'olleta de pollastre rostit del Moianès. L'obrim. Qui espera no desespera. Ha, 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 ha. Tachin, tachan. I aquí la tenim. Avui és festa major. I res més a dir que molt bon profit.